El casal de joves Morralla, Espai Creatiu, va acollir dissabte passat la tercera edició de les jornades de manga i anime dedicades també a la cultura asiàtica en general. Organitzades per ACAP, Amics de la Cultura Asiàtica de Blanes, conjuntament amb l'àrea de joventut de l'Ajuntament, les jornades han superat amb escreix les expectatives, ja que finalment es va comptar amb la participació de més de 300 persones, tal com ens confirmava a la recta final d'aquesta celebració una de les portaveus de l'entitat. Jo crec que sí, que aquest any, tot i ser les terceres, és com si fossin les primeres i crec que per l'aforament que hem tingut és tot un èxit. Els concursos s'han omplert, els tallers han més que rebentat, el primer taller de japonès ha estat tot un èxit, el segon també, els tallers de dibuixos també s'han omplenat, el taller de màgic han omplert places, o sigui, podem dir que ha estat tot un èxit. L'experiència es va allargar des de les 10 del matí fins a 8:45 del vespre amb entrada gratuïta. Durant tot el dia van haver activitats per complaure el gran nombre d'aficionats i seguidors de la cultura japonesa en les seves diferents expressions que hi ha avui dia i que cada vegada va més en augment. Així van haver tallers d'iniciació en 3 temàtiques: per aprendre l'idioma japonès, de dibuix manga, en què s'explicaven les principals característiques que el diferencien dels traçats occidentals, i del joc de cartes intercanviables Magic the Gathering. Aquest darrer taller es va completar amb un torneig que, com poden comprovar, va ser prou animat. Un altre dels ingredients que hi va haver va ser la música, principalment a través del concert que va oferir el grup de Blanes Game Cover, que recrea diferents covers sobre videojocs. Tot això sense oblidar els concursos de cosplay, en què els participants s'han de transformar en el personatge escollit, i karaoke, que van ser especialment concorreguts. També hi havia una sala on es van fer projeccions de diferent material audiovisual, principalment de pel·lícules asiàtiques i sèries d'anime, gincanes de manga anime i de videojocs. Per completar aquest autèntic viatge a la cultura japonesa, també hi va haver un servei de menjar asiàtic elaborat per un xef professional especialitzat en aquest tipus de gastronomia i que oferia diversos plats. I és que, de fet, la cultura japonesa compta amb molts seguidors aquí, a Occident. Perquè jo penso que trenques una mica esquemes. És diferent, o sigui, els dibuixos d'aquí no tenen res a veure amb el de manga i anime i donen una animació i uns valors a vegades als nanos de superació, d'amistat, de treballar en conjunt, que sí que es veu a la resta, però alhora diguem que els japonesos els agrada fer tot més a lo gros, són més extravagants. Després de l'èxit d'aquesta tercera edició, la fita que s'ha marcat l'organització és convocar-la de forma anual amb l'objectiu de consolidar els objectius comuns, fer publicitat de la ciutat de Blanes, promoure activitats juvenils i culturals al municipi i, en especial, difondre la cultura asiàtica a través de la realització de tallers, concursos i altres esdeveniments.